Això és Catalunya fa dissabte, un programa de Ramon Serra, activista i periodista jubilat, però no retirat. Catalunya fa dissabte. Una llengua, un país, una llengua. Catalunya fa dissabte. Mentre Junts i Esquerra Republicana posen pantalles a la submissió espanyolista, els jugadors catalans campions del món amaguen la llengua. Benvinguts a un nou programa de Catalunya fa dissabte, corresponent a l'estiu juliol de 1226. La notícia d'aquest mes, bé, almenys les conseqüències, el que se n'ha parlat més, és aquest campionat del món de futbol que ha guanyat Espanya, una selecció espanyola que nutrida bastanta part amb jugadors catalans i del Barça, que ha jugat molt bé i que ha merescut esportivament guanyar el campionat davant d'Argentina. Davant d'això no cal dir res més. Però aquí no em preocupa l'aspecte esportiu, sinó l'aspecte sentimental i psicològic. Aquest campionat ha demostrat un cop més que Catalunya és una nació sotmesa políticament, culturalment, econòmicament, militarment i, sobretot, mentalment. Mai, com aquesta vegada, havia vist un desplegament tan intens a molta part del nostre país. Em recordava els temps quan veien Franco a Barcelona. Evidentment, llavors no hi havia pantalles, però als municipis i això, doncs la gent es movia, s'agitava. Ara, evidentment, el cas és diferent, la gent pot quedar a casa seva, però amb aquestes pantalles al carrer, doncs es demostra aquest sentiment col·lectiu a favor de la nació ocupant, a favor de la nació que no ens deixa tenir seleccions pròpies, a favor d'aquest país, d'aquest estat, que al mateix dia, o gairebé igual que Espanya se'n proclamava campió del món, resulta que les inversions a Catalunya, que havien de ser un 16 o així, doncs en percent resulta que només eren un 8,6, segons diu el propi govern. Resulta que a Madrid se li donen 1.000 milions més en conceptes de ministeri. Resulta que les inversions de Madrid gairebé doblen les de Catalunya. I així podríem seguir, no? A dir que el mateix dia que els trens no funcionaven, el mateix dia que hi havia apunyalaments, el mateix dia en què el país se'n va a fer punyetes, però si Espanya guanya en futbol, de què ens hem de preocupar, oi? A més, doncs, això ha vingut per una, diguem-ne, covardia també dels partits processistes, un cop més, que han posat pantalles al carrer sense cap necessitat, perquè em sembla que la gent ho podia veure bé perfectament a casa seva. Que ho posin pantalles al PSOE, PSC, doncs ja és lògic, no? Per exemple, a Lleida van posar una pantalla al camp d'esports, a un lloc visible, i hi havia la transmissió de la 2 en català, però cap de pocs segons la gent va interrompre i es va haver de passar al castellà. Això a Lleida, no a l'Hospitalet de Llobregat ni a l'Hospitalet de l'Infant. A Lleida, doncs, la gent jove, sobretot, contra el català. I resulta, doncs, que hem d'anar a favor d'aquesta selecció espanyola que també ens suprimeix lingüísticament. Mare de Déu, com n'estem de fotuts. El cas, però, més evident és els d'Esquerra Republicana i de Junts, que van cedir les pressions alguns ajuntaments, no tots, evidentment, per posar pantalles. Vosaltres creieu que aquesta gent d'Esquerra i Junts poden proclamar algun dia la independència, gent que ni tan sols poden resistir les pressions populars espanyolistes? Un partit que és independentista pot posar pantalles a favor d'Espanya al carrer? No es tracta de proclamar la independència i dir no sé fer quantes coses, simplement ser una mica coherents. Si aquesta gent no sap ni cedir aquestes pressions, com voleu que proclamin la independència? Una colla de mentiders. Bé, ja ho van demostrar en el referèndum del 17, oi? Ja el propi Llach confessava que s'havia acordat que tots els membres del govern, si les coses anessin malament, doncs s'anirien tots a l'exili. Des de l'exili es podia formar un govern de resistència. Doncs ja va veure què és el que va passar, cadascú a casa seva, i alguns, com el senyor Junqueras, doncs se'n van anar a Montserrat. Suposo que devia ser a resar per ocultar la seva tradicional covardia.
Doncs aquesta és la situació. Per fortuna, doncs sempre hi ha algunes excepcions, com ha estat el cas del Valle de Girona, Lluc Salelles, que no va voler posar pantalles i va dir clarament que no podien anar a favor d'un estat, d'una nació que ens oprimeix, que no podem tenir seleccions nacionals per culpa d'aquest estat, oi? La CUP de Girona s'ha dit que és bastant més nacionalista que no pas la CUP de Barcelona, que està més centrada en la globalització, en Palestina i no sé quantes coses més. El segon cas també ha estat la Sílvia Oriols de Ripoll, que un cop més ha estat fidel a les seves idees, dels pocs que continua fidel a les seves idees, i va es va projectar una pel·lícula en català en un centre públic en una plaça de Ripoll durant aquest partit final d'Espanya. I ja veieu, doncs, les actituds i les aptituds d'uns i dels altres. No ens en podem refiar de tota aquesta gent que ens va mentir una vegada. Ja se sap que quan et menteixen una vegada la culpa és de qui et menteix. Però si ho fan dues vegades o més, la culpa és teva per deixar-te enredar. Bé, hi ha diferents causes aquí, no? Per exemple, els jugadors. Quin ha de ser el paper dels jugadors? Molta gent considera que els jugadors són uns traïdors i no sé quantes coses més. No, home, no. Els jugadors no són uns traïdors. El que vol uns i els altres és jugar al màxim de competicions, que és el que faríem tots nosaltres, encara que fos jugar amb Corea del Nord a la Xina, tu, o sense bandera. Per tant, no se'ls pot acusar. A més, Espanya és un dels pocs països, juntament amb Xipre, que si els jugadors es neguen a anar a les seleccions poden caure's totes les plagues d'Egipte. Suspensió, multes... Bé, escolta, qui es pot plantar davant d'això? Aquí en futbol hi va haver el cas d'Ologuer Preses, oi? Que ja havia parlat prèviament amb el seleccionador aragonès, Lluís Aragonès, perquè si Lluís Aragonès hagués dit que havia de jugar, doncs tenia obligació de fer-ho, o li haguessin caigut moltes sancions. Però no podem fer que tots els jugadors i totes les seleccions siguin màrtirs, oi? Això està molt bé de demanar el martiri als altres. Sí, que no vagin a Catalunya, no? I que perdin tots els campionats, tots els títols, tots els diners. Resulta que els polítics, que són els que han de fer el pas decisiu, s'amaguen, es rendeixen, i ara resulta que els esportistes han de ser, sí, els que salvin el país. Doncs no, ho sento, però no. Això sí, haurien de ser una mica menys cobradetes, una mica menys acollonidos, que deia el màgic Andreu, perquè molts jugadors, que hi havia 14 jugadors en aquest mundial procedents de terres catalanes, de parla catalana, tots els comunicats que feien per les xarxes socials els feien en castellà o en anglès, Sí, i res en català. Amaguem-ho, ai, de nos en quart, que algú ens pogués dir alguna cosa, no? I això que abans del mundial hi havia algunes comunicacions, alguns tuits, o com diuen ara, doncs alguns jugadors com els Garcia, el Ferran i fins i tot Yamil Lamal. Però després del mundial, res de res. Amaguem la llengua. I aquesta és la situació que els jugadors demostren un cop més la realitat del país. Amaguem-ho i que no ens diguin res, Aquest és un factor. El segon factor, els clubs. Els clubs no es poden negar a deixar els jugadors. I ara, per exemple, Laporta ha hagut de fer un acte de professió d'espanyolisme, que anava a favor d'Espanya i de la selecció. I aquí, a les xarxes socials, ja han dit de traïdor, de tot. Escolta, s'està lligant a mans i peus, perquè té el problema del fair play amb la UEFA, que si no fa apuntar li posen 60 milions d'euros de multa perquè no té el que en diuen el fair play, Per tant, ha d'anar molt en compte, i Laporta, amb molta sagacitat, ha anat baixant i ha anat contemplant, perquè si no encara seria pitjor. Perquè si no fos així, a veure, que entrarem que Laporta hagués dit no vull anar a Espanya i d'això, un rebombori, uns merders, alguna cosa pràctica? No. Escolteu, no podem matar mosques a canonades. Tenim pocs canons i els hem de fer servir quan toqui. I aquest em sembla que no era el cas. Això és el mateix que anàvem parlant les xarxes de Diput d'Espanya i tal. Què en traiem de Diput d'Espanya? Si cada cop que diem això féssim servir per coses positives i treballar pel país, doncs segurament les coses anirien diferent. I també, naturalment, pel que fa a les federacions, doncs ja hem vist que poca cosa podem esperar, no? La Federació Catalana de Futbol no és més que una federació sucursalista de Madrid.
Recordem encara que a principis de l'any 2000 hi havia aquests grans partits amistosos, Catalunya contra Argentina, contra Brasil, gairebé 100.000 persones al Camp Nou, però després això ha anat desapareixent, també la Covid hi va influir i la selecció catalana de futbol pràcticament ha desaparegut. Va jugar un partit, em sembla, contra Panamà en el centenari de la federació, el Johan Cruyff, però ben amagadets, oi, que fóssim 4 quarts, i només ha reaparegut contra Palestina, a Montjuïc, això sí, contra Palestina, perquè va ser per la pressió de tots els grups favorables a Palestina. Ningú va pressionar que jugués la selecció catalana en si contra França o el que sigui. Aquesta és la solució. Per cert, ja m'agradaria saber aquests diners a favor de Palestina on han anat a parar, perquè Hamas és el representant. Han servit per comprar armes, se'ls ha enviat aliments, arròs Bimba, galetes Birba, Nescafé, xocolata Torre, aigües de Montseny. Home, doncs algú hauria de controlar una mica tot això. Dic jo, no? Doncs aquí no es controla res i endavant les atxes. A més, la Federació Catalana de Futbol té molts problemes interns, presumpta corrupció, hi va haver un assalt a la federació, fins i tot pel sistema que en diuen de Botron, una cosa així, fent foradat d'una paret per entrar dins i emportar-se uns documents. O sigui, una federació que té tants problemes que s'ha de preocupar més pel jutjat que no pas per Catalunya, evidentment ja ho pot anar. Això no obvia a dir que el senyor Soteras és un, no sé si botifler, però diguem-ne un sucursalista. I doncs amb la Unió de Federacions Catalana també ha desaparegut, des que el senyor Moner va desaparèixer, o Boixana, de l'hoquei patins en patinatge, que també va desaparèixer, i després que Catalunya, que és guanyat campió del món B a Macau, d'hoquei patins, ja sabem la pressió d'Espanya, tot el que va passar, ens van fotre de la baix. I la Unió de Federacions Catalanes, les proseleccions, el Comitè Olímpic, doncs pràcticament han desaparegut o s'han adaptat al sistema. I ara Esquerra Republicana protesta perquè diu que Espanya no es deixarà, que s'ha de reformar la llei de l'esport. La llei de l'esport ja es va reformar fa poc, senyors d'Esquerra Republicana. I hi havia uns articles on es deia que aquests esports amb molt arrelament i que tinguessin una federació que hagués estat reconeguda internacionalment abans que l'espanyola, es podia demanar el reconeixement internacional. Els bascos ja ho han fet amb la pilota. I aquí què han fet? Doncs res, esperar, protestar, i si voleu començar pel futbol, doncs comencem la casa per la teulada. Aquí podíem aconseguir rugbi, hoquei patins i patinatge, i no es fa res. I això com l'acord de govern entre els del 155 i Junqueras es va dir que es promocionarien les seleccions. El que passa que no sé quines són aquestes seleccions. Potser és la selecció espanyola, perquè estem veient els resultats fets, acció i no teories. I en fi, acabo aquest podcast d'avui, estiuenc, doncs no puc oblidar-me de la figura de Francesc Vallverdu, que ha mort fa poc, fa 103 anys, un escriptor que va escriure més de 200 llibres, doncs traductor, activista, i deia que estic cansat de tot menys de treballar per la llengua. Potser en aquests jugadors que treballen o que juguen amb la selecció espanyola se'ls podria recomanar la lectura d'algun d'aquests llibres, que hi fessin algun cop d'ull, o, ja que tot ha de ser en castellà, un golpe de ojo. Potser aprendrien alguna cosa i amagarien menys la llengua. I això és tot, doncs, que tingueu un bon estiu i, naturalment, no puc deixar de dir el mantra de sempre. Un dia més amb Espanya, un dia menys de vida. Catalunya fa dissabte. Catalunya fa dissabte. Una llengua, un país, una llengua. Catalunya fa dissabte.